retirar tots els elements orgànics, els que estan en combustió, refredar-los abans de carregar-los i fem uns separats per poder controlar que no se torni a reprendre. La feina és remoure tot, no acabarem apagant, sinó buidar tot el material que hi ha. S'estimava que amb el ritme que duen sense la UME podrien tardar fins a 3 setmanes mínim per fer la feina. 3 setmanes més. En la UME estimant que potser en una setmana ho podem tenir acabat.